molt important perquè les coses quan estan girant, la geometria d'una cosa amb un moviment esfèric no és la mateixa que una geometria plana. Doncs aquest efecte de Coriolis és realment superimportant perquè és l'únic efecte a gran nivell en què això es pot veure. Hi ha altres, no? Com per exemple quan veus un vaixell de vela que se'n va per l'horitzó i hi ha un moment en què ho veus pots arribar a veure una mica la curvatura, però molt poques vegades apareix això tan clar com amb experiments que aparegui l'efecte de Coriolis. I llavors, històricament, té la importància que es va penjar en l'edifici del Panteó a París, l'any 1851. L'edifici del Panteó de París està fet per un arquitecte que es deia Soufflé, que això sí que és una cosa que normalment no surt als llibres, el va fer d'una determinada manera i que un punt clau era posar aquest superpèndol per demostrar aquest tema, perquè les grans nacions llavors lluitaven per demostrar que tenen una ciència més avançada que els altres, no? I això era una demostració d'això. Els càlculs de l'acceleració de Coriolis un estudiant de batxillerat els podria fer, però s'hauria d'esforçar bastant. Fins on jo sé no té cap relació. Res? No, l'acceleració de Coriolis es veu a les pel·lícules de James Bond, per exemple. Sempre es diu que com gira l'aigua quan cau per l'aigüera depèn de l'acceleració de Coriolis, però això no està clar del tot. Que per alguna pel·lícula de James Bond sí que ell, per exemple, es dona compte que l'han segrestat perquè l'aigua gira al revés, però això en principi no està clar. I en quant a construcció jo no sé que tingui cap relació. No, com dic, no he vist la pel·lícula o l'episodi aquest concret on arriba. El principi d'Arquimedes és el que ens permet que un vaixell que té format per elements més pesants que l'aigua pugui arribar a navegar per ella, per exemple de metall, no? Perquè clar, el que passa és que l'empenta del líquid que desallotja s'ha de compensar amb el volum que ocupa, i aquesta compensació fa que tu puguis fer que un vaixell acuirassat fet d'acer, podríem dir, al tenir una empenta més gran pugui desplaçar suficient volum de líquid com perquè es mantingui el flotet, es mantingui surant. El moviment de projectils amb aquest nom no està especialment clar, és a dir, el moviment de projectils el que té és el millor, o un dels exercicis millors per començar a introduir a la gent en temes d'integració, per exemple, no? Perquè llavors han de tenir molt clar que quan fas una integral has d'agafar les condicions inicials. Les condicions inicials de velocitat o les condicions inicials d'espai en el moviment de projectils és com microscòpia, que és la fórmula aquella de, diguéssim, que h és h sub 0 més v0t més un mig de g per t al quadrat. Llavors aquest és, jo crec que la millor cosa que té un moviment de projectils, sempre que sigui el senzill, el que anomenem el tiro parabòlic. El motiu és que com que hi ha una t al quadrat, una funció que té una variable independent quadrada és una paràbola, per això es diu tiro parabòlic. El principi d'indeterminació de Heisenberg és el que diu que no podem fer simultàniament certs tipus d'accions. Per exemple, no podem mesurar alhora la posició i la velocitat d'una partícula, però tampoc podem mesurar alhora la seva energia i el moment en què estem mirant l'energia, de fet. Sobretot Heisenberg el va deduir a partir d'un càlcul bastant complicat per la velocitat i la posició. I és un principi que filosòficament vol dir que no ho podem saber tot de l'aventura. Sempre ens queda una indeterminació, no? La gràcia de Heisenberg és que va saber amidar aquesta indeterminació. Va dir que havia de ser més gran o igual que un determinat número. Aquesta no la sé. De fet, Kernel no em sona com a d'això. El moviment brownià també és una demostració d'Einstein. És que certes partícules semblen moure's aleatòriament. I aleshores el que Einstein va demostrar és que no era veritat. Era que hi havia unes molècules petitetes que els donaven cops i aquests cops provocaven no un moviment aleatori, sinó un moviment
pseudo-aleatori que es diu, és a dir, no totalment a l'atzar, sinó degut també a cops que venien, que es diu moviment brownià. Això és un moviment brownià. És una cosa que sembla que es mogui de qualsevol manera i algú m'ha dit, no, però aquí hi ha una regularitat. Els físics busquem sempre regularitats a les coses. I aleshores ell va trobar això, que els impactes de certes molècules feien que es desviessin aquestes altres molècules més grans, que diguéssim una combinació entre aleatorietat i moviment. És una força particular que d'alguna manera ens intenta explicar com es comporten els líquids quan estan en contacte amb una superfície de gas. En aquest cas el líquid típic és l'aigua i la superfície típica és la de l'aire. Però si es fa bé es pot utilitzar per moltes més coses. Aleshores un material amb molta tensió superficial, per exemple el mercuri, pot arribar a formar petites boletes que es quedin aquí i siguin unes boletes de líquid. El mercuri no es pot tocar, és verinós, però té molta tensió i llavors es queda així enganxat. Mentre que l'aigua, d'alguna manera, l'aigua té un comportament diferent i mulla totes les superfícies que toca. La tensió superficial pot ser molt bona i de fet les persones estem vives gràcies a la tensió superficial, perquè un cor d'una persona només fa un bat. Un bat és no res, però llavors tenim tot un conjunt d'elements que per la pressió de l'aigua i degut a la tensió superficial puja cap a dalt els líquids. Això es diu la capil·laritat. Se li diu capil·lar un tubet molt fi i molt llarg, com un cabell. Capil·lar vol dir cabell, de fet. Aleshores, si no tinguéssim el rec capil·lar, hauríem de tenir un cor així per poder moure a les persones. Una persona que pesa 80 quilos només moure amb un motor d'un bat és una miseria, i és per això que els capil·lars. La tensió superficial pot ser molt bona per això i, per exemple, en construcció és molt dolenta perquè quan hi ha aigua al terra, segons com va la tensió superficial, es filtra cap a dalt per les construccions i pot espatllar tot tipus de construccions. És un intent d'explicar hi ha un principi de la física que se surt de tots els altres, que és la segona llei de la termodinàmica. La segona llei de la termodinàmica diu que les coses per natural tendeixen a desordenar-se. No s'ha trobat mai que això no sigui així, però no se sap per què. I aleshores Maxwell va inventar que això podia ser degut a que hi hagués un dimoni que anés seleccionant les molècules i fent el que passa. Això mai s'ha pogut arribar a comprovar i mai ningú, de fet, quan treballa amb aquesta magnitud que es diu entropia, que és la que explica el desordre, l'entropia podria ser desordre, mai ningú sap el suficient com per poder-ho aclarir. És una de les magnituds a més mal explicades, perquè no estan clars els conceptes. És un concepte que no ha quedat aclarit al pas del temps i que trenca la simetria de les lleis físiques d'alguna forma. La força centrípeta és la força que tira cap al mig. Es diu força centrífuga la que va cap a fora i centrípeta la que va cap al mig. En un moviment de rotació és la força que va pel mig i en qualsevol moviment, si vols, pots intentar, això és ja més física matemàtica, però tu pots descomposar qualsevol moviment. Si tu tens un centre i un moviment qualsevol, pots descomposar una component centrípeta i una component tangencial. Això ho pots fer sempre, si vols. Això seria l'orbital i aquesta seria la centrípeta. És una de les maneres en què pots, per exemple, perseguir bé satèl·lits o cossos que volen, cossos que volen molt, que es mouen d'una manera molt important, fent un sistema, diguéssim, propi del lloc respecte al que podríem dir òrbita. Centrípeta implica que hi ha un centre. El moment angular és el moment de la quantitat de moviment. És una quantitat complicada que és, d'alguna forma, quan una partícula es mou, porta com a informació la seva massa i la seva velocitat. Massa per velocitat es diu quantitat de moviment. I aleshores, si això li fas el seu moment, aquest és el que s'anomena el moment angular. El moment d'una força és la capacitat de gir que té una força. És la distància multiplicada per la força. Per exemple, si jo vull fer girar això i faig així, això no gira. En canvi, si faig així, sí. Per què? Perquè això està descrit per una magnitud que es diu producte vectorial,
que té en compte no només els dos vectors que intervenen, sinó si estan entre ells o no perpendiculars. Si estan perpendiculars, perfecte, i si no estan perpendiculars pot arribar a ser 0. Llavors el moment angular és una cosa semblant, però amb la quantitat de moviment. Fan servir per dinàmica i com a punt important, el moment angular és una llei bàsica de la física, que el moment angular, si no apliques cap moment extern, es conserva. Sabeu el que és la segona llei de Newton, no? La que diu que força és igual a massa per acceleració. Doncs basar-se, jo crec que es basa en l'observació, però segurament la segona llei de Newton marca l'inici de la física moderna, tal com la coneixem, perquè d'alguna manera va posar en relació uns aparells de càlcul que quasi no existien abans i a disposició nostra, no? Per exemple, l'àlgebra vectorial i tots els temes de les derivades i de les integrals, que es dedica a investigar les ones sonores que les persones podem sentir amb les orelles. No notar en general, que podem notar moltes més, sinó les que podem sentir amb les orelles. Doncs aquestes ones tenen una intensitat per sobre de 10 a menys 12 watts per metre quadrat i unes freqüències que van entre 20 Hz, un Hz és un cicle segon, i 20.000 Hz, per als que sou joves. Els que són més grans es va reduint els aguts. Una persona més gran sent normalment entre 25 i 8.000. Per això una pitada o un pitido molt intens, o un telèfon o tal, doncs una persona gran no la sent i una jove sí. És perquè els greus són així i els aguts són així. Doncs com que són així, l'orella s'ha fet vella, li costa més reaccionar a ells i ja no reacciona. Al final no pita, no? Amb això, per exemple, a Anglaterra, amb aquests nois que fan botellón, van descobrir un sistema que era pitar amb una freqüència d'uns 15.000 Hz. Els nois els molestava molt, se'n anaven de fer botellón i els veïns que eren més grans no. La Terra està com això. Hi ha uns ions i aleshores la capa externa de la Terra està carregada, em sembla que és negativament. I aleshores la capa de baix dels núvols està carregada positivament. Llavors, quan hi ha un electró al mig, salta l'electró. Això faria que l'electró saltés de terra cap a dalt. Doncs sí que salta per un element traçador així, doncs quan salta un element traçador així, llavors es descarrega un llamp a la bèstia. Però és aquest el procés. És un joc entre càrregues negatives i positives que salten a la bèstia. Un llamp pot tenir 1 gigawatt d'energia. Més que l'àlgebra vectorial, que és molt fàcil. L'àlgebra vectorial s'aprèn molt ràpid i també és important, però jo segurament les equacions diferencials. Després, més que l'àlgebra de vectors, l'àlgebra d'aplicacions bilineals, que anomenem matrius. La diagonalització de matrius i tot això, que no sé si ho heu fet, doncs això també és important, perquè tu tens una realitat complicada i llavors tens una matriu. Però en aquella matriu la converteixen en tot d'elements de la diagonal, vol dir que has pogut aclarir el que allà passava. Això que es diuen valors propis i vectors propis, doncs també per física teòrica és segurament més important que les pròpies equacions diferencials. Però bueno, de fet a la llarga estan relacionades moltes. Són els dos camps que jo